que l'helicòpter s'ha enganxat amb un arbre perquè duia el com es diu, la corda, no el cable de l'arrastrar, es veu que se l'han deixat penjant, s'ha enganxat amb un arbre i s'ha caigut, i dels que havia s'han mort tots menys un, que estava molt greu, molt cremat. I sí, ha sigut més buf, una explosió, ha fet una fumareda en l'aire, s'ha vist una fumareda.